Aquesta obra és el nostre primer Shakespeare, amb 44 anys de vida. Maremar es basa en l'obra Pèricles, que és una obra de Shakespeare, de les que es coneixen com Problem Plays. És un conjunt de 3-4 obres en les que també hi és Cymbeline, Conte d'hivern i La tempestat. La idea sorgeix d'aquest home aquí a la meva esquerra, Jofre Borràs. Ens imaginàvem d'entrada un espectacle molt vistós i això, mica en mica, ens ha anat xuclant la història i l'hem anat despullant de colors, l'hem anat despullant d'ornaments i a partir d'un dia l'Anna Rosa es va fixar en un detall important, en una edició amb la Oxford, que és l'edició canònica de Shakespeare, i ella va dir, us adoneu que tots aquests punts són punts actualment molt calents en quant a les grans migracions dels refugiats. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'aixequi beso la terra. I la carono amb l'espatlla. Miquel Pariel ens diu llac i diem, carai, sí, llac, i tant. El pont de Mar Blava, Ítaca, Maremar, ens venen moltes melodies que ens porten al que volem expressar. Nosaltres ens basem sobretot en l'univers musical de Lluís Llach per dibuixar una partitura nova en aquest espectacle on ens trobarem amb dos tipus d'apartats musicals que seran els que seran pròpiament cançons del Llach arranjades que apareixeran en la història i després ens trobarem també en molts altres moments creacions noves fetes exclusivament per a aquest espectacle basades a partir del Lluís Llach. És un espectacle de creació i a mi m'agraden molt els processos creatius perquè és un espectacle nou que no s'ha fet mai i que està per descobrir i perquè és arriscat. Per tots els seus ingredients té un cert risc i jo penso que dins la creació el risc té molt de valor. També m'agrada molt el tema que toca perquè penso que és molt potent i molt necessari i és important que el teatre musical pugui tractar temes així. L'altra cosa que fa molt especial i que és un repte i que converteix aquest espectacle en un repte interpretatiu és que la música la fan els actors. És a dir, ens trobem davant d'un espectacle a capella. No tindrem orquestra, tampoc no m'agrada dir que és a capella perquè tindrem instruments, perquè a banda de ballar, cantar i actuar, també tenim actors que toquen instruments. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita. Hi ha un homenatge a tots aquells que creuen els mars, d'una forma poètica, d'una forma metafòrica, evidentment utilitzant a Shakespeare, però un homenatge a aquests que per mi o per nosaltres no són víctimes, són herois. Aquesta gent que realment s'atreveix a posar-se en un vaixell i a intentar trobar una nova vida i d'alguna manera, cada dia tenim exemples, evidentment. No serà d'una forma directa, serà una metàfora. I penso que la dansa és un potent canal comunicador que pot ajudar a explicar la història des d'un altre lloc que no és racional, que és potser més de pell i per tant potser ajuda que arribi d'una manera més emocional, més emotiva. Avui l'únic protagonista que realment li podrien passar les vicissituds de Pèricles és un exiliat, és una persona que ha travessat el mar, que s'ha hagut de buscar la vida en un altre país, que està passant per tots aquests llocs que rastregem en l'obra de Pèricles.